El destí és la llum. El poema de Nadal. No és gens estrany, fill meu, ben clar llueix el cel. L'estel així ho ha dit, mirall ferm dins l'estany. El blanc nu de la neu s'escampa com un tel. Vessa tota la vall. És cert, no és gens estrany. Sota una corca-fusta prou en tens amb el vel. Rosada tens la pell, per l'aire que et pertany. Daurat és el teu plor, enfardat com de mel, i presa de ta mare, et pren sota el seu plany. Abriga't amb l'alè del bou que està pendent. La mula hi és també, i no sap què ha de fer. Que no veus que ha arribat? La rauxa és ardent. Ho ha dit un vell amic, sincer com és blader. El fred és qui ens empeny, fent camí pel torrent. El destí és la llum. No has sentit, quin deler?